Em dic Joan Baeza i sóc membre de l'agrupació pessebrista de Sant Feliu de Llobregat. La nostra finalitat és l'art de fer els pessebres. Pessebres que exposem dintre d'una caixa denominada diorama. I treballem tot l'any amb la finalitat de fer l'exposició per Nadal de tots els pessebres conjunts que fem entre tots els membres de l'agrupació. Aquest any n'hem arribat a exposar al voltant de 12 de nous i els restos són antics, de membres de l'agrupació, que alguns ja no hi són, altres no en fan, i els 12 aquests són nous de membres actius. La nostra agrupació va començar el 1952 a fer exposicions, però en aquelles èpoques es feien casa per casa. Els visitants anaven als domicilis particulars de cada pessebrista i a partir dels anys 60 aproximadament ja es va fer exposicions a diferents locals de Sant Feliu de Llobregat. Entre ells hi havia el local on ara hi ha l'Hotel Centrup, que abans era un teatre, i a dalt hi havia una sala d'exposicions. Després es va passar, entre altres puestos, a Can Ricard, a la Caixa del Penedès, allà a la plaça de la Vila, que tenien una sala d'exposicions, al Cine Ibèria, i finalment hem acabat aquí a la sala d'exposicions del Palau Falguera. Us convido a tots a que vingueu a veure l'exposició de pessebres i us animo a que l'any que ve també intenteu fer un pessebre a casa vostra o en el local nostre i exposar-lo.